Los i piquen. Havia hagut una que li ha posat la màquina a llavors... Hi ha un senyor que s'ha fet aquí. Sí, no sé per qui és. No sabe. Aquesta pobra dona la sé. Ja ho sé, ja la gent. Què fem, Guillem, què fem? No t'havies de veure per la vida. Guillem!